fa uns 200 milions d'anys, el món encara estava fent-se, els continents anaven separant-se i el planeta es trobava a punt d'esclatar. Enmig de tot aquell enrenou, van anar obrint-se pas noves formes de vida, noves espècies, i també plantes i arbres de tot tipus. Així podríem situar el naixement del taronger que, com aquell que diu, són anteriors inclús als dinosaures. Desfent altres teories que diuen que van ser els xinesos els que el van descobrir. Potser nosaltres no els vam descobrir, però el que sí vam fer és aprofitar-lo per a moltes coses. I vostè qui és? Jo sóc Cai Lun, conseller imperial xinès i inventor del paper al segle I. Nosaltres, els xinesos, utilitzàvem les taronges des de condimentar menjars, els cosmètics, perfums i medicaments. És que no heu sentit mai això de taronges de la Xina? Això vol dir que l'ús conegut de la taronja per l'home remunta a fa més de 2.000 anys. La taronja és antiquíssima i la coneixen per tot el món. Així, a Castelló, és un dels tresors més ben cuidats. Des dels nostres pobles i terres les enviem a tot el planeta. Bé, a quasi tot. M'agradaria dir alguna més. Les autèntiques taronges de la Xina són una varietat de cítric més menuda, de pell llisa i molt fina, anomenades kumquats, que es tenien per inexistents. D'ell que taronges de la Xina significa una mentida o quelcom inventat. Gràcies per l'explicació, senyor Cailan. Cailun si no li importa. Cailan és el meu cunyat. Com vos deia, des d'ací enviem taronges, sobretot als nostres veïns europeus, que se les mengen amb molt de gust. Primer començarem enviant-les amb carros i carregant vaixells. Després en tren i en camions i, finalment, per avió, tot i que el transport que més s'utilitza és per carretera. Segur que esteu farts de menjar-ne, tant a casa, pel carrer, al pati de l'escola com en el propi camp. Però s'heu preguntat quants gallons té una taronja? Sí, penseu-ho. Els experts diuen que entre 10 i 12. Sabem que una taronja sol ser rodona, de color taronja, clar, i que creix al taronger, que és l'arbre de la taronja. De fulla perenne i tronc grisenc, en ocasions té espines i una grandària mitjana, encara que en condicions de creixement òptimes podria arribar fins als 13 metres d'alçada. La taronja, a més de donar suc, li ha donat nom a un color, el taronja. Aquest es troba entre el roig i el groc i és un dels que més s'utilitzen al món de la publicitat. I això vol dir que el tenim al nostre voltant cada dia. El taronja també té el seu color contrari, ni més ni menys que el blau. Els colors són tot un món i cadascú representa unes qualitats i té uns valors. El taronja es defineix com un color alegre i estimulant, que combina l'energia del roig amb la felicitat del groc. Atenció, pregunta. L'arbre de la taronja, el taronger, és d'una grandària mitjana, però fins a quina altura podria arribar a créixer en condicions òptimes? Temps. La resposta és 13 metres, tant com 3 autobusos anglesos, un damunt d'un altre. Del llatí solen vindre la majoria dels noms. A la taronja dolça l'anomenen l'altre Citrus sinensis, a la taronja amarga Citrus aurantium i a la mandarina Citrus reticulata, totes amb el mateix origen o arrel, citrus, com la llima. Tot i això, el nom que fem servir nosaltres, és a dir, d'on naix la paraula taronja, prové del sànscrito naranjà, derivat al seu torn del tamil nari, que significa fragància. Una etimologia popular la relaciona a l'expressió tamil 6 i 5, per ser 11 el seu nombre de grillons. I parlant del sànscrito, conta una llegenda sànscrita la història d'un elefant que va arribar a morir de glotoneria per no poder parar de menjar taronges. De veritat que és la última. De fet, en els parcs naturals africans està prohibit entrar amb cítrics perquè atreuen els elefants. Amb el seu permís, soc Ibn Jafara i tot el món em coneix com el poeta dels jardins. Vaig néixer al Sira fa uns 1000 anys i els tarongers sempre han estat presents als meus escrits. Pues molt de gust. Què li porta per ací? Mire, en efecte, els tarongers són originals de la Xina, però van ser duts a Occidents pels àrabs. Nosaltres l'utilitzàvem com un arbre decoratiu i el seu fruit, sobretot, per essències i perfums. Als jardins sempre hi havia tarongers i ens agradava molt l'olor de l'atzar. La flor del taronger és la flor de l'atzar. El seu nom prové de l'àrab i significa flor blanca.
És molt benvolguda per la seva bellesa, aroma i propietats terapèutiques. La seva infusió, coneguda com aigua de flor de l'atzar o aigua del Carme, és un remei tradicional contra els desmais. Quan el rei Jaume I va arribar a conquerir aquests territoris, els tarongers ja estaven. Per cert que va deixar que els musulmans continuaren cultivant els camps, perquè els cristians, més acostumats al ramat i a la muntanya que a la terra, no sabien treure-li tot el profit. I els musulmans sí que sabien? Sí, I els cristians? no, Però els musulmans sí, i els cristians... no. Està clar. Còctel Pentalfa. En una coctelera es tira el suc de 4 taronges, un rovell d'ou i un got gran ple de mos de raïm sense fermentar. S'agita bé i se serveix ben fresquet en gots grans amb una palla per a xuclar. En temps del descobriment d'Amèrica, encara no coneixien les varietats dolces que tenim avui dia. Uns exploradors, els Indiana Jones, de fa 500 anys, haurien d'ajudar en aquest apassionant procés de trobar la clementina perfecta. Bon dia e molt obrigado. Soc Vasco de Gama i no tinc ni idea de qui és Indiana Jones. Soc el primer navegant que li va donar la volta a l'Àfrica i arribar a l'Índia, allà per l'any 1500. Em va tocar fer un viatge per mar prou fotut. Observen en quina carraca vam fer el viatge. A més, no és cap broma, el vaixell es diu així, Carraca. Això sí, a la nostra tornada a Portugal ens van rebre com herois, i no era per a menys, Portaven notícies d'altres terres i coses que mai havien vist. Ah, sí? Com què? Una varietat de taronges més dolces que l'agror que coneixíem per ací aquells anys. Va ser l'expedició de Vasco de Gama la que va portar ací la varietat, a la que després, un retor de Carcaixent aficionat a la terra i al cultiu, el pare Vicent Monsó, aconseguiria les actuals varietats de clementina fent empelts i proves de tot tipus. Gràcies per la presentació. Soc en Vicent Monsó i tinc la fama de ser el primer que va aconseguir empeltar un taronger i treure una varietat dolça, bona per a menjar. Curs d'empeltatge. Empelt d'escutet. En primer lloc, es talla amb el ganivet d'empeltar l'escorça del patró en una zona llisa fent un tall en forma de T. A continuació es desferra l'escorça deixant al descobert el càmbium. Seguidament, agafem la branca de la varietat a empeltar i tallem l'escorça en forma d'escutet, procurant que quede a la part ampla una bona gemma o ull. A continuació, introduïm l'escutet dins de la finestreta oberta del patró, encaixant-lo perfectament. Finalment, tapem l'empelt amb cinta plàstica transparent. Passats uns 20 o 25 dies, l'ull o gemma brota i ja podem deslligar la cinta plàstica. Què? Ja em toca? Sí. Jo li tenia molta afició a la jardineria i llegia els llibres que m'arribaven des de França i altres llocs sobre plantes i arbres. El meu únic mèrit va ser provar-ho amb un taronger. Jo anava creuant peus dolços amb altres varietats allà per l'any 1780. A més de menjar-se com una fruita, amb les taronges i mandarines es poden fer confitures, biscuits, pastissos de tota classe, sorbets, gelats i forma part d'un munt de plats de cuina sent el més conegut l'ànec a la taronja. Segur que està molt bo, però jo prefereixo la taronja en suc. Taronges amb canyella. En un bol mitjà es barregen grillons de taronja, ametlles trossejades, dàtils desossats, sucre, suc de llima fresca i canyella. Es cobreix la barreja amb un plat i es du al refrigerador durant 20 minuts. Passat el temps, se serveix en 4 bols espolvorejada amb canyella i ratlladura de taronja. Atenció, pregunta. Vasco de Gama va portar noves varietats de taronges des de l'Índia. Però com s'anomenava el tipus d'embarcació que va utilitzar en el seu viatge? Temps. La resposta és carraca. No, d'eixes no, d'estes. La principal vitamina que contenen les taronges és la C. Una taronja ja té més de la meitat d'aquesta vitamina que necessita diàriament una persona. La vitamina C ajuda al desenvolupament i manteniment de l'organisme.
La taronja també té molta vitamina A i altres antioxidants que ens ajuden a mantindre'ns millor. Si una taronja pesa 100 grams, d'eixos 86 són d'aigua i de la resta 12 són hidrats, 2 grams de fibra i un altre de proteïnes. Junt amb ells, hi ha tot un munt de mil·ligrams de minerals i complexos vitamínics, potassi, ferro, magnesi i calci. També conté beta-caroteno, responsable del seu color taronja. La veritat és que les propietats de la taronja han fet que en certes èpoques pensaren que es tractava d'una fruita màgica plena de meravelloses propietats. En la mitologia grega, un dels treballs d'Hèrcules va consistir en robar del jardí de les Hespèrides unes fruites que proporcionaven la immortalitat, les pomes d'or, que no eren altra cosa que taronges. Actualment, es coneixen a les taronges com pomes daurades en molts idiomes, com l'alemany, el finlandès o el rus. El taronja, que no la taronja, és també l'estandard d'un país. Bo, en realitat d'un regne, el dels Països Baixos. I no té res a veure amb els tarongers, sinó per la procedència dels seus reis, del Principat d'Orange. El color de la samarreta de la selecció de futbol i les golejades que marcaven van fer que li posaren de sobrenom la taronja mecànica, títol d'una pel·lícula estrenada en 1972 i basada en el llibre del mateix nom. Tot i que no és la taronja més coneguda, perquè al nostre país, sense dubte, el més famós és el naranjito, símbol del Mundial de Futbol que es va celebrar a Espanya l'any 1982. Aquesta mascota es va fer tan famosa que va tindre la seva pròpia sèrie de televisió. Els protagonistes eren una taronja i la seva amiga Clementina junt a una llima. La taronja també ha sigut protagonista d'altres aventures al cinema i al món de la literatura, des de la coneguda novel·la del valencià Blasco Ibáñez, Entre naranjos, a molts llibres i pel·lícules on, fins i tot, són els protagonistes, com en aquest llibre d'aventures de Jaume Fuster o en el de Tintín i el misteri de les taronges blaves. Allà per l'any 1812 va néixer un personatge important per a les mandarines i per tot Castelló. El seu nom, en Josep Polo de Bernabé. Tenia terres per la Plana i també per gran part del Maestrat. Així el teniu amb tot el bigot. Va viure sobretot a Vila-real, on té un carrer dedicat i la seva casa és avui l'actual museu de la ciutat. Mire, tot això que conta està molt bé, però la meua època era una altra. Així tot eren garroferes, oliveres i raïm. I la seva tenacitat el va convertir en un dels introductors de les plantonades de tarongers a la Plana de Castelló. Sí, l'èxit dels empels del pare Vicent Monsó es va estendre per tot, i allò va coincidir amb una malaltia que atacava les plantes del raïm, la filoxera. Jo no tenia dubte, la taronja era el negoci del futur. Tenia clar que calia que ens juntaren per a poder exportar millor la fruita. També que no podíem quedar-nos en una classe de taronja. Calia empaquetar-la i fer-la atractiva per a vendre. Com els tarongers necessiten més abono que altres plantacions, vaig començar a portar guano des del Perú, un fertilitzant molt potent que provenia dels pelícans, les rates penades i les foques. Ja es podeu imaginar què era. Això mateix. Atenció, pregunta. La taronja conté hidrats, fibra i proteïnes, però quina vitamina conté essencial per al desenvolupament i manteniment de l'organisme? Temps. La resposta és vitamina C, que a més és antioxidant i ajuda al desenvolupament de dents, genives, ossos i cartílags. Este és el Museu de la Taronja que hi ha a Borriana, l'únic que existeix en tot el món dedicat a aquest cítric. Si li feu una visita, no deixeu de recórrer-lo fins a dalt del tot. San Francisco. Es prepara el got de tub banyant la vora en granadina i removent-lo amb un poc de sucre. D'aquesta forma s'aconsegueix el gebrat rosa característic del San Francisco.
A continuació, es tira en una coctelera uns glaçons de gel i tots els ingredients: suc de taronja, suc de llima, suc de pinya, suc de préssec, granadina i suc de maduixa. S'agita bé i se serveix en la copa preparada anteriorment. Com a decoració, una guinda roja en el fons o mitja rodanja de llima o de taronja en la vora del got. A Polo de Bernabé també li devem que portar ací la mandarina. Per fora no es diferencia molt de la taronja, sols que és més menuda. També està el gros de la pell, que és distint i, sobretot, que l'interior de la fruita, el que s'anomena normalment la carn de la taronja, està dividida en gallons que són molt més fàcils de separar amb la mà sense embrutar-se. De la mandarina ixen moltes varietats, com la clementina, i per supost altres amb noms tan divertits com l'hermandina, oguari, clausellina, marisol, orogrande, arrufatina, esval, dansi, ellendale, hortanica i, la més estesa per Castelló, les clemenules. D'aquestes últimes diuen que són les mandarines que donen el millor suc. A més, les mandalines, igual que les taronges, venen d'Àsia. Però aquesta fruita en concret rep el seu nom del color del traje dels nostres governants, els mandalins. Ho entén? Del mandalí xinès ve la mandalina. I a molts llocs d'Amèrica li diuen taronges xines. I al seu costat tenim altres varietats, com la satsuma. És originària del Japó i rep el nom d'una de les seues províncies. Molt ha canviat avui en dia el procés pel qual una clementina arriba damunt la nostra taula per menjar. Potser els passos siguen els mateixos, però el procés ha canviat substancialment. L'experiència dels nostres productors, des dels temps de Polo de Bernabé fins ara, unit a tot l'avanç tecnològic, ens permet produir ací una de les millors taronges del món. Ara, tenim taronges pràcticament tot l'any. Unint les temporades de cada varietat d'aquesta fruita, que són moltíssimes, existeixen més de 300 varietats que podem agrupar en 3 grups. Les Nabel, que són més dolces, sense llavors i amb una espècie de melic en el seu extrem que els dona el seu nom, ja que Nabel és melic en anglès. Blanques o llises, més grans i millors per a fer suc i de vegades tenen moltes llavors. De sang, similars a les blanques però amb una tonalitat vermellosa i un sabor especial que recorda les cireres. Atenció, pregunta. De varietats de mandarines hi ha moltes, però com es diu la més estesa per Castelló i que millor suc dona? Temps. La resposta és clemenules, una varietat que va aparèixer en la ciutat de Nules com a mutació espontània de la clementina, que al seu torn és un híbrid de taronger i mandarina. I fins ací el nostre recorregut per l'apassionant món de les taronges i mandarines. No oblideu prendre taronges durant tot l'any, però sobretot a l'hivern, perquè això us garantirà uns refredats menys forts i de menys durada. Ara jo em marxo a veure si trobo la meva mitja taronja. Fins aviat!